Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La plataforma Trens Dignes reclama el pla director de mobilitat de les Terres de l'Ebre. Insisteixen que una de les grans problemàtiques al territori és la manca de planificació en transport públic i que aquest pla és clau per poder disposar de l'Autoritat Territorial de Mobilitat, que permetria coordinar la connexió d'autobusos amb trens i unificar tarifes. És importantíssim. Si no hi ha una un pla director, i per a que hi hagi ATM és obligatori que hi hagi pla director, el pla director és bo perquè afavoreix que hi hagi l'ATM, un ATM sense pla director no funcionarà tampoc, i este pla director ens permetria entrar en les dinàmiques i teixir el territori, perquè aquí el problema que hi ha és que el territori no està teixit. Trens Dignes ha lamentat que ni se'ls ha convidat ni informat de la reunió de la taula de mobilitat que aquest mateix dijous ha presidit la consellera Esther Capella. En aquest sentit, confia que amb el traspàs de Rodalies a Catalunya, el territori pugui disposar d'interlocutors directes per a la millora del servei ferroviari al territori, malgrat, sostenen, les línies R15 i R16 no se'n beneficiaran directament. Parla de la línia R1, de la línia R3 i d'una part de l'R2. La R15 i la R16, que som nosaltres, per entendre-nos, no som ben bé Rodalies. Tiren cap a l'Aragó, i tant en transport de passatgers com en mercaderies, o tiren cap a València. Llavors, que a la llarga ens pugui esquitxar per a bé en infraestructures o en puntualitat o en freqüències, no vos dic que no. Però ara per ara no hi ha res sobre paper que no ens pugui beneficiar Terres de l'Ebre. Una altra de les qüestions que reclama la plataforma Trens Dignes és l'estació intermodal a l'Aldea. Segons la plataforma, la Generalitat veu bé el projecte, però l'Ajuntament de l'Aldea apostaria per un baixador dignificat. A l'Ajuntament de l'Aldea, que com diu Josep, ja avui ja vam parlar-ne, li va molt millor fer un baixador més dignificat perquè els terrenys ja són seus. En canvi, si ha de ficar-lo més prop, si ha de fer una intermodal real a prop de l'estació de trens, és problema d'alguna expropiació, arranjament de les carreteres. Llavors, és quan nosaltres vam ficar sobre la taula i vam demanar que ells fossin els que la Generalitat fiquessin aquesta petició damunt de la taula, i en això sí que ens van dir que estaven en nosaltres. Des de la plataforma també reclamen el retorn del tren avant.